Vicent, vens a sopar de sobaquillo a la plaça? Que borinot eres, Miquel. Parla bé. Es diu sopar de pa i porta. El que tu digues, Vicent. Jo portaré un bocata de figatells. L'entrepà de figatells està bo, però jo em portaré un de boquerons, en un tàper que guarden la despensa. I tu en dius borinot, Vicent? Voldràs dir que tens al rebost un portaviandes amb aladrocs. Adiós, cacau. Ens veiem a la plaça. Adeu, adeu, Vicent. Tu sí que eres un cacau. Cal utilitzar les paraules correctament, sobretot quan parlem. Direm pa i porta i no sobaquillo. Direm entrepà i no bocata. Direm aladrocs i no boquerons. Direm portaviandes i no tàper. Direm rebost i no despensa. Direm adeu i no adiós.